dedicarlo al Víctor Bargalló. Que en paz descanse y nada, va por ti. Quinze. Deu. Cinc, quatre, tres, dos, un, som-hi, va! Esquerra, quatre, llarga, tenca tard! Per dreta, quatre, rodona, sobre, vint! Va, som-hi! I esquerra, vuit, tope, per dreta, vuit, tope! I ojo, frena, 35, 40! Repeteixo, ojo, frena, 35, 40! I frena poc, esquerra, 6, obre, 8! Tope, 40! I 37, curta! Per esquerra, 5, curta! I 30, vistos! I 37, curta! Per esquerra, 4, curta! I dreta, 5, curta! I esquerra, 7! En fe, 30! I dreta, 5, curta! Per esquerra, 7, tope! 30! I dreta, 7, tope! I esquerra, 8, tope! Resant per l'esquerra, menys, menys, per frenar, dreta, 3, 30! I esquerra, 4, per dreta, 4, i arribem a la primera paella. Va, som-hi. Mira quanta gent. I dreta, 5, ras. Per esquerra, 6, obre, 7, tope, 20. I dreta, 7, en fe. I esquerra, 8, tope, 20. I resant pel mig, 20. I dreta, 9, tenca, 8, 20. I dreta 8, 30, i frenar poc, dreta 7, i esquerra 8, tope 20, i d'endant 60, i esquerra 7, en fe 60, i ojo frena, esquerra 8, 20, per dreta 7. Seguit d'esquerra 7, i dreta 6 més, per esquerra 6, 40, uah, com anem, i ojo frena molt, dreta 4 més, 30, i esquerra 6 més, en fe, 40, i d'endant 30, i resant pel mig 30, i dreta 9, tope 60, però ojo frena molt, esquerra 5, repeteixo, esquerra 5, seguida de dreta 4, possible bruta més, per esquerra 8, 20, i esquerra 7, en fe, 40, i dreta 7, en fe, 60. I esquerra, 9, tope, 60. I d'endant, 30. I ojo frena, esquerra, 5, sobre, 20. I esquerra, 7, 20. I ojo frena, dreta, 4. Repeteixo, ojo frena, dreta, 4. Per esquerra, 4. Per dreta, 4. I dreta, 5, sobre. I d'endant, 60. I esquerra, 6. Obre, a 9, 30. Vamos, I d'an menys menys, frenant poc, per esquerra 5, sobre 60. I d'an d'an, i ojo frena, d'an d'an menys menys, per dreta 5 més. Seguida de dreta 5, molt llarga, aguantar, aguantar. I esquerra 6, curta, 20. I esquerra 4. I dreta 8, tope, 40, i ojo frena molt, dreta 4, sobre, i dreta 9, tope, i esquerra 8, tope, 20 metres més, i ojo frena molt, esquerra 3, 60 vistos, i esquerra 8, curta, i situa, per esquerra 8, per dreta 7, no, ras, 30. I esquerra 9, tope, 40, deixant per esquerra 7, llarga, en fe, 40, i frenant poc, dreta 6, curta, per esquerra 7, sobre, 20, i d'an 20, i d'an menys menys, per dreta 5, d'an menys menys, per dreta 5, i 60 vistos, i ojo frena molt, a la paret, esquerra 3, 20, mare de Déu com anem, esquerra 3, 20, i dreta 4, per esquerra 6 més, i frenant poc, esquerra 4, seguida de dreta 4,
I esquerra 5 sobre a 7. I dreta 6 més. I de tant per esquerra 7 top. Ojo, frena, esquerra 7 curta. Per dreta 4, per dreta 4, 20. I esquerra 7, per dreta 6. I esquerra 4, per dreta 4, per dreta 5. I esquerra 5, amb fe, 40. I ojo, frena, segona paella, 20 metres. I dreta 6, llarga, amb fe, 20. Per frenar un poc, esquerra 8, tenca a 4. Per dreta 5. Per esquerra 5. Per dreta 5 més, bona, 40. I frenar un poc, esquerra 5, sobre a 7, 20. I frenar un poc, dreta 4, 20. I frenar un poc, esquerra 4. Per dreta 4. Per esquerra 4, per dreta 4, llarga, sobre, 30 vistos. I frenant, esquerra 4, repeteixo, esquerra 4, per esquerra 4 més, per dreta 5. Per esquerra 4, 20. I frenant poc, dreta 3, aquí al final, dreta 3, per esquerra 7, curta. Per dreta 5, curta. Per esquerra 6. Per dreta 5 més, 40. I frenant, esquerra 4, 20. I esquerra 8, curta. Seguida de dreta 5 més. Per esquerra 7, curta. I dreta 2, fot a la boixa, 20. I esquerra 5, aguanta per la segona, 40. I de tant, 20. Per dreta 8, tope, 30, i frenant poc, dreta 4, sobre, 20, i esquerra 2, rodona, 20, i dreta 7, per esquerra 4, llarga, sobre, i de tant seguit, d'esquerra 9, i frenant poc, dreta 5, per esquerra 4 més. I dreta 7, esquerra 9 i dreta 6 més al final. Coge aire, niño, coge aire. Argallo.